Alguna gent fugint d'alguna gent. En algun país sota el sol i alguns núvols. Ho deixen enrere tot, algun seu tot. Camps sembrats, gossos, gallines, miralls on tot just es contempla el foc. Duen a l'esquena gerres i farcells, com més buits, més pesen cada dia. Si s'atura algú, és en silenci. En l'enrenou li arrabassen el pa a algú i algú sacseja un nen mort. Sempre tenen al davant un camí equivocat, un pont que no és aquest, sobre un riu d'un color estranyament rosa. Al voltant alguns trets, ara a prop, ara lluny. A dalt un avió vola quasi en cercles. Faria falta alguna invisibilitat, alguna petrificació bruna, o millor encara, no existir durant un temps curt o llarg. Passarà alguna cosa més? Però on? Què? Algú el sortirà a l'encontre? Però qui? Quan? Amb quines intencions i en quantes formes? Si té l'opció de triar, potser no voldrà ser-ne enemic i els deixarà amb alguna mena de vida.